Els clients de Caixa Ontinyent que ja disposen d'iPhone i Apple Watch ja poden pagar amb Apple Pay en botigues, restaurants, aplicacions i llocs webs. Un servei que està transformant els pagaments a través del mòbil per la seva facilitat, seguretat i privacitat. Apple Pay, com bé sabràs, és un sistema molt novedós que el que fa és protocol·litzar la forma de pagament en els mòbils actualment. És un sistema que facilita molt precisament el poder treure diners en els caixers o pagar en els comerços sense tindre que disposar de la targeta físicament damunt. Només disposant del mòbil qualsevol pot pagar i lògicament és un avantatge que pensem que és molt important. És només per als iPhones, com bé estem comentant. Apple Pay es pot vincular a qualsevol dispositiu d'Apple, tant siga iPhone, iPad, iWatch. Apple Pay compta amb una configuració molt senzilla, ja que els clients de l'entitat només han d'afegir la seva targeta Visa o Mastercard emesa per Caixa Ontinyent, ja siga de crèdit o de dèbit. Potser ens pot parèixer que és una revolució tecnològica important, que ho és, però en canvi a nivell d'usabilitat és molt intuïtiu, molt intuïtiu. Enrolar, que és com es diu tècnicament, introduir una targeta en el mòbil, només requereix de la validació que la pròpia aplicació ens dona. Llavors, en qüestió de, m'atreviria a dir, segons, podem enrolar una targeta en el mòbil i a partir d'ahí podem començar a pagar, a utilitzar-la, a treure diners sense cap problema. Simplement tenen que executar l'aplicació que ve nativa en el mòbil, que és la de Wallet, i a través d'ahir seguir les instruccions que li dona la pròpia aplicació, que són 3 pantalletes molt senzilles, tindre la targeta davant i ja dic jo, diria que en 15-20 segons la tenen enrolar i operativa totalment. Els exemples són innumerables, ja més la seguretat i privacitat està totalment assegurada, ja que cada transacció està autoritzada amb un codi de seguretat únic i dinàmic. Tots són avantatges. Una molt significativa podria ser la validació biomètrica, l'accés a través d'empremta digital o inclús reconeixement facial pels dispositius que disposen d'ell. Funcionalitats més pragmàtiques pels clients poden ser pagaments immediats, com són les transferències immediates, que conceptualment bé estan definides, o inclús el sistema de notificacions que ens dona un suport d'informació pràcticament a l'instant. L'oferta d'Apple Pay demostra el compromís de Caixa Ontinyent per millorar els serveis bancaris digitals per als seus clients. De fet, als últims mesos, la seva oficina digital ha posat en marxa diversos projectes, com una nova banca electrònica, la renovació dels seus caixers electrònics o el recent llançament de la seva nova app. Junt a la presentació de la nova app, que va ser fa molt poquet, ara incorporem Apple Pay i no parem d'incorporar noves funcionalitats. Tot això ho hem marcat en un camí que Caixa Ontinyent té molt ben definit, que és apostar per la revolució digital, lògicament acompanyant a les necessitats dels clients. I una d'elles també és els nostres caixers. Els nostres caixers automàtics han experimentat una millora no només tecnològica, sinó que, a més, en funcionalitats, en operativitats que antes no tenim incorporades. I com bé ha comentat, no parem. Tenim previstos incorporar-ne més. Això és un camí que no para. Ara activa aquest sistema de pagament Apple Pay.